crec que totes les dones sobre les que he escrit o tenen directament alguna cosa de mi o jo voldria ser com elles. Els escriptors, si tenim aquesta necessitat d'escriure sempre, és perquè d'alguna manera és com una mena d'autoexamen. No necessitem després anar a psiquiatres ni res d'això perquè ens aclarim les idees a través de l'escriptura. Quan tu t'has de submergir amb els clàssics, quins són els teus referents? Són, jo crec que Dostoyevsky ho és molt, eh? També Tolstoi m'agrada molt, sobretot Anna Karènina. Txékhov tot. I jo sempre rellegeixo la Mercè Rodoreda, que amb ella vaig aprendre l'idioma i la rellegeixo amb un gran plaer. Jo crec que tots vosaltres que sou lectors, doncs veieu lo molt empobrida que estaria la nostra vida sense les lectures, no?